Comunitat Valenciana. Som famosos per les nostres platges, la taronja, per la gastronomia, l'arquitectura, la música i les flors. I fins i tot per una competició de vela. Però tot això és molt modern. Si hi ha algun producte valencià que ja coneixien els romans, és el vi. Del romans ençà s'ha produït un vi en gran part de la nostra comunitat. En l'actualitat hi ha més de 70 cellers valencians que produeixen un vi de qualitat. Molt s'exporta, però nosaltres els valencians sabem el que tenim a casa i això és l'objectiu d'Entre Vins, anar a buscar el vi perfecte. Estem a Fontanars dels Alforins. Així ens han dit que podríem aprendre a fer vi des de baix. Ja, Toni, a veure, jo li he llevat unes rames. Vinga així a veure si me pot ajudar, a veure si ho va fer bé, perquè no sé, a veure si després ve i me renyen per tallar. Està bé. Després el podador ja arreglarà el cep. I sempre cuidant que el raïm no es trenque, no? Home, clar. Vostè portarà un rato en això, no? Quants anys porta? Sí, però jo era bodeguero. Era bodeguero? Jo porto això des que tinc més edat, però de jove era bodeguero. Era bodeguero. Quin tipus de raïm estem collint? Verdil. Verdil. Sí. Verdil és una varietat autòctona d'ací, no? És una qualitat de meravella, hombre. Això, quan jo era bodeguero, venia un vinader de Villena, que ja s'ha mort l'home. Sí. I se ho enduia a Canàries. A Canàries? Guardarme el verdil, por favor. Antonio, guarda'me el verdil. Tio Toni, i per què té el raïm tan xicotiu, el gra? Home, perquè el vi va, tot té el gra menut. És menut. El raïm que té el gra gros, ixe no. Ixe pa cap d'any, no? Ixe pa menjar. Pa menjar. Dic el cavall mig ple, què faig en ell? Avant. Això acabes un poquet desllomat, no? Ara que no mos veu l'amo. Què fas per ací? Pues Daniel, pues ja has vist, m'he vingut així a fer la verema amb vosaltres. Ah, molt bé, molt bé. Bueno, si vos fa falta mà d'obra ja sabeu que podeu contractar. Sí, molt mudat vas tu, pa vindre així que vull a veure mar, però bé. M'han ficat així com si I m'agrada la platja. T'agrada? Com funciona això? La veritat m'agrada molt conèixer tot el procés, perquè la veritat és que agafes una botella de vi, el veus, dius, que poc, però no saps tot el que hi ha. Que fàcil és això, eh? Que fàcil és el que és això. Mira el que n'hi ha que passar. Quan tens que suar... Que bo està. He descobert el verdil, que és una varietat autòctona i que tu ja fa uns anys el vas atrevir a fer un vi en base només al verdil, no? I Això, este raïm estava desapareguent. Quan jo em vaig fer càrrec i el vaig aconseguir recuperar, només quedaven 45 hectàrees. I ja ni la denominació d'origen ningú el tenia contemplat. Però l'embotellar-lo com a vi varietal i tornar-lo a treure al mercat, ara ja n'hi ha 3 o 4 empreses que el fan també. Però jo ara vull preguntar-te què faig en tot això. Això se n'anem a descarregar-ho, se n'anem a portar-ho a l'estrujadora. Ah, molt bé, perquè ara anem a veure tot el procés el d'això. Bueno, doncs tens la clau del tractor, hasta posar. I així va ser com a tota velocitat vam eixir com una bala camí d'una altra etapa del nostre aprenentatge.
vinoteca es una exposición dirigida a la venta de vinos y que normalmente se complementa con artículos que ya sea cristalería, ya sean útiles para el servicio del vino, y también con productos gourmet. Raro es que una vinoteca no tenga a lo mejor algo de destilados o conservas, o siempre de alto nivel. Vinos que por su coste origen es raro que superen los 3, 4 o 5 euros. Y dentro de esas gamas hay vinos buenos y vinos malos. Entonces una buena vinoteca puede partir perfectamente desde precios a partir de 3 euros, 4 euros, sin ningún problema. ¿Hasta cuánto? Bueno, pues eso ya, hay vinos que superan los 2.000 euros. Sin duda, y de 10 años a esta parte ha habido un incremento fundamental en la calidad de los vinos de la Comunidad Valenciana, tanto acogidos a las 3-4 denominaciones que hay como vinos fuera de denominación. Entonces hace que añadido esa calidad, la oferta, indudablemente, que aquí podríamos tener una pequeña muestra de vinos, ¿no? De tintos, de mistelas, afamadísimas mistelas, tintos de Valencia, de Alicante, y sí, en vinotecas no solo nacionales, sino incluso internacionales, es obligado que haya vinos de aquí. Hay un vino como es el Fondillón, que aquí tenemos una botella, que no solo por la calidad que tiene, sino también por la exclusividad, puesto que Fondillón es un vino que tiene su propio nombre, es un vino que solo es Fondillón, no es vino de ni nada, y solo se puede hacer en Alicante. Es un vino rancio, característico de la zona y afamadísimo. En los siglos XV, XVI, XVII era el vino de reyes, y indudablemente pues en toda buena vinoteca debiera aparecer. Segona etapa del nostre aprenentatge, la sala de màquines. ¿Y en este camió qué es lo que porta ara? Això? Pues mira, el que fem és que nosaltres arrepleguem el raïm allí en la vinya i el processem allí mateix. Entonces el que faig és que allí mateixa l'estruje i el despalille. I lleve la raspa, l'esclafe i el posa en estos contenedors, en estos depòsits, que són depòsits normals, ja en atmosfera inerte, sense que n'hi hagi oxigen ni res. Jo antes tardava molt de temps, que és el que ocorreix des que es comences a velemar fins que el raïm arriba així a la bodega, que mos han passat unes 4 hores, pegant-li el sol, en la calor que fa, i així, quan arriba així, que són les pells i el caldo, simplement a través d'esta bomba, ho passa així a la premsa. ¿Qué es lo que están fent ara, no? Ara està carregant-se la premsa. Està eixint va eixint caldo i per una bomba vaig acumulant-lo ja en estos depòsits, en camisa de fred, i ja està gelant-se contínuament. Dirían que ahí separes lo que es el mosto, le lleves la pell, y la pell la tirem allá. ¿Servís para algo la pell? No, la pell després se'n va per fer alcohol. És el que es diu orujos, els orujos, que és el que n'hi ha així darrere, que això se'n va a l'alcoholera per traure alcohol. Mira els orujos com són. No queda res, està tot sec. Però bueno, encara en l'alcoholera encara aconsegueixen traure... Té textura un poc de pansa, no? Sí. I Daniel, i ara en el most que ja tragueu, passa ja a les torbes? Ara aquest most passa allí dins els depòsits, que ara, si vols, entrem i t'ensenyaré com està fermentant. Molt bé. I quant de temps estan? Pues depèn de la quantitat de sucre que tinga, però en el cas del raïm blanc pot fer-se, la fermentació pot durar uns 10 o 12 dies. La fermentació és natural, no? Sí. Mira. Pareix una immensa sopa. Tinc la temperatura controlada, en este cas està a 18,2 cada uno. Així són les levadures que consumeixen el sucre i produeixen alcohol i en realitat fan de most vi. El que veus de les bambolletes aquestes, això és carbònic,
perquè en la fermentació produeix també carboni que va desprenent-se. Jo clave el cap ahir m'ofegues. Enseguida, porta un metgero i veuràs. A veure, a banda... Porta el metgero, en este no, anem a provar-ho en este, que està més tancat. A veuràs el carboni com a quin nivell el tenim, veus? Hasta ahí n'hi ha carbònic, d'ahir per amunt n'hi ha oxigen. Per això la flama està, I tu baixes ara... però si tu clavares el cap ahí mories instantàniament. Moneda sí. No passa res, mentre estiguem a 6 hores no passa res. Ja ho sé. En els últims anys, els vins valencians han demostrat una espenta poc comú en el sector. Este celler és una bona mostra del dur treball que s'ha dut a terme, però en la vida no tot és treballant. Ja que hi ha certa confiança, m'està entrant una miqueta de gana. Que si no pareu a almorzar o què? Doncs això podíem fer i fer-se una botelleta viva. Ah, vale. Per fi és l'hora d'esmorzar i a taula ens trobem amb Pepe Belda, història viva d'este celler. M'imagino que es passen nervis, no?, durant el procés de la verema, perquè és el resultat de moltes hores de feina durant l'any i te ho jugues quasi mes i mig, no?, tot el procés. Mira, si se ho juguem a una carta que un dia, el dia 7 de setembre, em vaig sentar a dinar i tenia 250.000 quilos de raïm en la vinya. I els postres no me'n quedava cap. Així el tenim a mà. Mira si se ho juguem a una carta. No és que tenim una indústria sense teular? Pues a tindre una indústria sense teular s'han d'aguantar de lo que mos vulguin donar. I les tomaquetes qui les fa? Perquè estan boníssimes. Faré ahí en el bancalet i d'infront. També fem ahí... I els melons, que són del tio Toni. Home, també li pega vostè al meló? Conjuntura. Hombre, claro. I així a l'hora de fer un almorzaret tranquil·lament, allò de refrescos i cervesa, res, vi. Pues crec que no en tinc. Si em voleu enduguem de la tenda, no? No, però és que a mi em van dir que la cervesa la fan de la cebà i això s'ho mengen els burros. El burro. Feguem un trago que se n'anem a fer feina. Ja? Sí. És que treballen, no? Vostè ja està jubilat o no? Retirat. Retirat. Jubilat. Estic retirat de empleo y sueldo i tinc doble feina que antes. Vale, tio Toni, acabes el meló i se n'anem. No, el meló no me l'acaba, que se'l mengen les xicones. En la vostra família ja és la quarta... Daniel és la quarta generació. Sí. I tu, Pepe, la tercera. Sí. Els últims anys que vaig treballar amb mon pare no teníem encara ningú mig i quan estàvem fermentant els vins no teníem ni termòmetre. I li posava la mà i em dia, xiquet, posa-li a tants grams de sulfurós perquè baixa la temperatura que el veig calent. Tornava a posar la mà a l'altre i dia, el tens bé, no el toques. Els ulls de Pepe Belda han sigut testimoni de l'evolució dels vins valencians i la seva veu és la veu de l'experiència. Daniel està fent tota una renovació des de la bodega i així he vist una que és de disseny de l'última arquitectura, de la vanguardista moderna. Què opines també de la bodega aquesta? Bueno, pues mira, aquesta bodega la meva aportació va ser que me'n vaig anar en ell i vaig estar una setmana en Califòrnia. Califòrnia. I allí vaig veure que hi havia una bodega i tenia un equip d'aire condicionat i uns humidificadors tirant aigua perquè allò es mantinguera a una temperatura igual i que tinguera la humitat suficient. Entonces, per associació d'idees vaig pensar que els meus abuelos tenien la bodega baix terra en tinajes, entonces allí hi havia humitat
i fred. I entonces vaig dir, pues no hi ha més remei que fer-ho baix terra. Claro. I per això... I d'ahir la forma que estem... La vinoteràpia consisteix en gastar les propietats dels raïms, serveix tant per al cos com per a la cara, per a produir no sols benestar, sinó també per a proporcionar bellesa al nostre cos. Vaig a començar preparant l'exfoliant. El que gaste és extracte de llavors de raïm en pols. La vinoteràpia, un dels beneficis que té per la oloreta que fa i tot és relaxar a la persona, l'ajuda a relaxar-se en els moviments de les mans i després, com a per a la pell, serveix com a anticel·lulític per a hidratar-la, per a donar-li un brillo especial. Ara li anem a posar al pacient d'envoltura amb un gel de raïm i tornem a impregnar-ho amb unes gotetes d'oli. Se li col·loca al pacient, l'envoltem en un plàstic perquè absorbisca millor les propietats. Després, mentrestant, se li pot anar fent la cara, que en la cara es fa el mateix procés i el deixem 20 minuts, així n'ha relaxat en la camilla. I després el pacient el desenvoltem, l'acompanyem a la dutxa, es llava en aigua, torna a la camilla i per a finalitzar li fiquem una crema hidratant, també a base d'uva. La veritat és que ha tingut molt d'èxit, s'ha inclòs molt bé en el que és la societat que tenim ara, inclús en homes i en dones, i la veritat és que la persona és molt relaxada i no s'explica com en una fruita com és el raïm es poden arribar a aconseguir aquestes propietats. És hora de conèixer ja els creadors d'esta meravella. Un exemple més de la modernització dels vins valencians. Hi ha que prendre moltes copetes junts per a començar a agarrar el perfil del projecte. Es bastantes porque, Para bueno... hacernos amigos, sí. Las cosas... He vist que heu fet un... Bueno, dic bodega o com? Es que no es bodega, Es es una una bodega, cava. No es una bodega exacta, bueno, es una parte de la bodega. La mitad del edifici està baix terra, ¿no? Sí. Si nos ponemos hacia aquí... Hay un cambio en la pendiente Sí. de la cubierta, que es donde se recibe, donde entras y luego donde reposa el vino. Todo lo que es la parte exterior es un poco la recepción, que ahí el acondicionamiento térmico no es tan exigente. Tenemos huecos. Y de manera que suavemente hay una transición hacia el interior, que es donde realmente comienzan las barricas. Hemos cogido esta piedra, que como dice Cheluca Es el terreno, en los bancales. Hay mucha Es piedra esta piedra. suelta Sí. y es un poco una forma de integrar el edificio de esta manera. En entrar a la nau van tindre la sensació de penetrar en una tomba de la Vall dels Reis a l'Egipte. Una suau pendent que acaba en una gran sala on en lloc d'un faraó descansa Sa Majestat el Vi. Desde fuera es un edificio pesado que se mete en la tierra, desde fuera es pues esta escultura que hablábamos, y desde dentro la sorpresa que pretendíamos era la levedad, sí, este silencio, esta oscuridad y esta tranquilidad y levedad.
sents tu quan t'arribes a baix i veus, en aquest cas, totes les barriques ja plenes de vi i reposant? Això per mi és la part més noble de tota la bodega. És el més on se'n va totes les corregudes del dia, tot l'anar amunt i avall i dius, bé, així no més puc fer que esperar. Així és la part també d'experimentar coses i la fusta és fonamental a l'hora de treure el resultat del vi. Treballeu sobre roure, però depèn del tipus de roure i es pot eixir el producte, no? Sí, tenim una experiència, Sí. perquè mira, per així tenim roure francès, roure húngaro, roure americà. Són els mateixos tonells, Sí. del mateix tamany, el mateix toneller, tot fet igual, en el mateix tostat, posant-li el mateix vi. El que estic fent durant 5 anys, este és el quart, és saber, primer, acata, què és el que ens ha aportat uno, que no ens aporta l'altre, quines diferències n'hi ha. I després, en espectrofotometria d'absorció atòmica, veure quines substàncies volàtils... Paraula difícil. Sí, és difícil està, però a més és un aparat que encara que soni així atòmic no és perillós. No és perillós. Però què és el que ens està aportant uns que altres? M'agradaria que m'ensenyares ja el resultat final, totes les botelles i tot ja diríem a punt ja de consumir. Això no ho tens així, no? Està ho durem allà a la tenda. Molt bé, doncs anem allí Vinga. a descobrir-ho. Mentre conduïen cap a la tenda vaig pensar que havia tingut molta sort de visitar este lloc de la Comunitat Valenciana amb reminiscències de la Toscana. I vaig pensar que el món del vi és un món complex i difícil, però que aporta molt de plaer als consumidors i també a aquells que l'elaboren. Esta bodega la va fer l'abuelo per l'any 31, 1931. No havia poble, Pràcticament. No. Tenim molts productes, no? Sí, perquè com soc capritxoset, doncs faig el que em dóna la gana. Com eres inquiet, sempre vas buscant novetats. Des de negres de morastell, lleugerets, que siguin fàcils, els autòctons com el verdil o el moscatell. Després ja entren en dos criances clàssics, de Cabernet i Tempranillo, i després ja tots les reserves, i bé, doncs els 75 anys. ¿Por qué te va tanto el Pinot? Es una uva difícil de cultivar, como tú ya sabes, ¿no? Es de ollejo fino, temperamental, madura temprano. ¿Sabes? No es una superviviente como la Cabernet, que puede crecer en cualquier sitio y hasta con fuerza cuando se desatiende. No, la Pinot necesita atención y cuidados constantes. Y, de hecho, solo puede crecer en ciertos rinconcitos recónditos muy concretos del mundo. Mira, el Pinot Noir és un capritxo meu. I la història va ser que estava a Minneapolis en una fira i vaig la pel·lícula esta Sideways, Entre copes, va funcionar allò, vaig canviar del Merlot per el Pinot Noir i bé, i vaig vendre la collita que tenia d'aquest any, no? Que ja més se n'estava passant. A aquells els agradava igual, només perquè posara Pinot Noir els agradava. Bueno, menys mal que aquell, el protagonista de la pel·lícula, li va fer propaganda, perquè si igual li pega per dir que el Pinot Noir no funcionava, mos la veguem. Ahí me se queda, però ara està més bo. Quin és el vi d'aquell que estàs més... La veritat és que una volta estan fets ja ni me'n recorde. Perquè és que el vi, lo primer és imaginar-te'l. Ja. Després tens que començar a crear-lo. I després fer-lo realitat. Quan ja l'has fet realitat, ja t'has oblidat de tot. No? I no saps, ja estàs per l'altre, no? T'ha costat tot, no? És el que parlem abans, sempre la lluita de buscar el vi perfecte. Sí. I de la teoria a la pràctica. És hora de tastar alguns vins en companyia d'una bona amiga, Marta Berenguer.
ha sorprendido mucho quedar aquí, porque aquí empecé yo con mis primeros pinitos, haciendo playbacks en la calle de la Reina. ¿Ah, sí? Claro, yo ensayaba en la calle de la Reina. Yo en este caso he preferido convidarte a una copa de vi que no a un café. Bueno, sí, porque ya está bien de café. Sí, ya estás que llevo 2 años tomando café, café. que además no es ni café. Bueno, eso luego te lo cuento. Vamos a catar 2 vinos, Sí. uno de los 2 valencianos, por supuesto. Uno de ellos es una curiosidad, que es Quatre Vents, porque es un vino de Oropesa y en Castellón pues no ha habido vinos hasta ahora, ¿no? Y lo primero que hacemos es mirarle el color para ver la estructura que tiene. Vemos que tiene un color cereza picota. Después nos lo llevamos a la nariz. En este caso, pues nos da un poquito como almendra amarga. Tiene una fruta fresca y yo lo agitaría un poquito porque sale un poquito el alcohol, ¿no? Ya. Sí. Bueno, nos lo llevamos a la boca, ¿no? ¿Lo probamos? Venga. Impresiones. Buenísimo, ¿no? Está muy rico, muy fresco, ¿verdad? Sí. Muy fresco. Y el final de boca, ahora una vez han pasado unos segundos desde que lo hemos tragado, sí que tenemos un poquito el pan de higo, ese cuando éramos pequeños de la feria, ¿no? Sí. En la serie Una bona obra de teatre has tingut que beure vi en escena o no? Bueno, he bebido whisky. Whisky. He bebido whisky, pero vino no. Vino. He bebido otras cosas. Porque pero claro, vino tú no bebes café en la serie, ¿no? Pues sí. no. Claro, qué bien. Yo bebo Coca-Cola rebajada con agua, una cosa Claro. horrorosa. Y- Escolta, i tu recordes un vi especial valencià? Recuerdo en un restaurante que estar con amigos de Madrid y tal, y algún vino valenciano, y entonces el señor del restaurante decía, pues mira, hay un vino muy bueno, mestizaje y tal, que me gustó mucho, ¿eh? Y hay otros. ¿Cuál? Hemos hablado de unos con unas etiquetas. Sí, uno, la trilogía, dos, tres, trilogía, sí, trilogía. Y otro más, creo recordar que creo que es valenciano, José Cambra. Sí. ¿José Cambra? Cambra. ¿Está bueno? Muy buenos, buenísimos. Bueno, sí. Parece que no, pero sí, ¿eh? Pues buena memoria y buen gusto. Bueno, mira, este es un vino Gutiérrez Requena. Es ¿Has un visto, vino, fíjate, Emiliano, cómo sí. ya empiezo Sí, yo sí, muy bien. soltarme? Nosotros metemos la nariz hasta el fondo porque así es. Quin aroma pilles? Yo lo A ver, siento, va, yo lo sí, en siento sinceritat. más agudo. Solo podría decir esto, no sé, Sí, bueno, más pues- agudo, no sé cómo. No sé Yo te si ayudo. expresarlo de otra manera. Marta, lo de agudo lo defines perfectamente porque el otro he dicho que era un vino más fresco, y este es donde había frutas frescas y en este caso hay mermeladas, confituras. Es mucho más No sé. absorbente, ¿no? En boca. Sí, como. O a lo mejor es que Ya. es la segunda copa, pero vamos, yo ya noto como Bueno, tal como lo dices, una que es un mascleta. vino redondo. Yo noto como una redondo, sí. redondo. Sí. A veure que a quina compota A ver. descobrim, no? A veure... Pot tenir confiança. La mermelada, ¿eh? Sí, però a mi me costa. ¿Tú de qué sería mermelada de qué? ¿De higos? El digo será el del otro. No lo liemos que la cosa... Bueno, pero el Syrah tiene eso, ¿eh? Yo lo he aprendido. Tiene su cosa. Que el pan de higo, el anís y el pan de higo, algo con el Syrah tiene, ¿no, Emiliano? Si quieres que probemos alguno más, probamos alguno más. Para iniciarnos yo creo que está... De todas formas, pues este es el primer capítulo juntos, o sea que cuando Sí. queráis, hacemos el segundo. Sí. Este es Aranleón Solo. Aranleón. Una botella muy bonita también. Sí, es una botella italiana y sí, los italianos Hold your breath and come with me. I carry